idea de les fronteres de la quotidianitat, un exemple que potser també l'Hugo i la Gir poden explicar, és l'element de les concertines, és un element que en les performances i a la pel·lícula també té un protagonisme especial, no? I també per acabar ja la nostra intervenció es dona la paradoxa des de la perspectiva també del continent africà que ha estat expoliat, colonitzat i maltractat d'una forma brutal, que Guinea-Conakry, per exemple, és un dels principals exportadors de bauxita. La bauxita es fa servir per l'alumini, l'alumini es fa servir per les concertines que després esdevenen aquesta barrera física i mortal per tanta gent. Llavors, a través d'aquests elements, d'explicar aquestes paradoxes, al final també acabem explicant l'espoli humà que signifiquen les polítiques migratòries des de la perspectiva d'Europa i tota aquesta reflexió que intentem que també faci fer un clic a la gent i als espectadors.